importantíssima per recuperar allò que hem perdut. Allò que vam perdre fa molt temps i allò que hem perdut últimament. El que vam perdre fa molt temps, la llibertat, el que hem perdut darrerament, la dignitat. Us ben asseguro que soc un convençut de que el que dic no són paraules retòriques. Estic convençut de que hem perdut la dignitat al haver permès que durant tant de temps els polítics ens hagin amagat la veritat. Això nosaltres ho recuperarem. Des del Parlament de Catalunya, Solidaritat Catalana per la Independència farà el canvi que necessita aquest poble per retornar la il·lusió, aquella il·lusió que he vist en els ulls de tanta gent aquests dies. Jo també, com l'amic Toni, m'he passejat per Lleida, molt més del que m'havia passejat mai. He entrat en contacte amb persones que, com aquella dona que us deia al començament, m'han fet saber que la brillantor dels seus ulls era per la idea que nosaltres transmetrem. Aquesta idea de contundència, de radicalitat, d'independència del nostre país. Això ja ho esperaven moltíssima gent, ho esperàvem segur, si no, no estaríeu aquí. I nosaltres hem tingut, gràcies al gest valent que deien els companys, la valentia de proposar-ho i de portar-ho al debat polític per aquest proper diumenge. La nostra terra, Lleida, és una terra que, a més, li convé, potser més que a cap altra comarca o a cap altra part de Catalunya, aquesta independència, aquest esdevenir un estat. Per què ho dic? Ho dic perquè a Lleida, no se us escaparà, el sector agroramader és un sector que té molta importància. Els problemes o les solucions que es puguin establir per aquest sector molt sovint passen per Brussel·les. La nostra representació allà està feta avui en dia en clau espanyola. El tarannà espanyol no defensarà mai tan bé com defensarem nosaltres els interessos d'aquest sector. Per tant, a Lleida especialment ens interessa esdevenir un nou estat. I per això som tan ben rebuts la gent de Solidaritat Catalana per la Independència. Perquè us asseguro que som molt ben rebuts. Molt més del que voldrien d'altres partits polítics. Aquesta realitat de que Lleida som ben rebuts, espero que es converteixi en la sorpresa que tots i totes esperem. Espero que es puguem col·laborar des de la nostra terra a que Solidaritat tingui grup parlamentari i que tinguem representació a totes les circumscripcions electorals. És el nostre desig. Solidaritat